Bones, jo sóc l'Anna i dir-vos que el barri de la Collada és un barri residencial de Vilanova, format principalment per vivendes unifamiliars, però que alhora està plenament integrat en el casc urbà de la ciutat. Està connectat amb transport urbà i peatonalment amb el centre, i a més tenim sortida directa amb el cotxe tant cap a Barcelona com cap a Tarragona. A nivell de serveis, el barri té una escola pública, té un centre cívic amb una associació de veïns molt activa, un centre poliesportiu, forn de pa, minimàrquet, cafeteria, bars, té una parròquia. M'agrada viure en aquest barri per la pau i tranquil·litat que s'hi respira. El meu lloc favorit del barri el vaig descobrir precisament durant el confinament. Pujant només al carrer, trobem un petit bosquet que ens permet endinsar-nos en un espai natural envoltat de vinyes i camins. Vilanova és una ciutat molt completa, tant a nivell turístic, comercial, cultural i gastronòmic. Com a ciutat, és una ciutat ideal per viure. De fet, va ser anomenada ciutat com a destí turístic familiar l'any 2015 i tenim un casc antic amb molt d'encant, que és el barri de la Geltrú. També tenim una façana marítima amb 7 quilòmetres de platja, un port nàutic i pesquer amb molt de renom, i també és molt xula la plaça de la Vila i la Rambla, que és la Rambla més llarga de tota Catalunya, que vertebra tota l'àrea comercial. I tot això ho tenim a menys de 10 minuts en cotxe des de casa.